Bé, benvinguts i benvingudes al Saló de Seny, en aquest plenari del Consell de Ciutat. En aquesta primera sessió, d'entrada us volem agrair com a Ajuntament, no només com a Govern Municipal, la feina, la dedicació, el compromís que feu a la ciutat des de les vostres entitats. 39 vots a favor, 2 nos i 5 abstencions. Queda aprovat el dictamen d'habitatge. ...42 vots a favor del manifest, 1 vot en contra i 3 abstencions. Per tant, queda aprovat el manifest de la no discriminació. M'agradaria si aquest Consell pogués fer un posicionament a favor de la pau i en contra de la guerra. Crec que és un moment idoni, no hi ha gaires plenaris i tenim moltes guerres engegades, molts morts, i ens agrada la pau. El Pasqual Maragall sempre deia que la ciutat és la seva gent i, si permeteu, la gent que treballeu per la ciutat, per millorar-la, per fer-la gran, sou vosaltres una magnífica representació d'ells i d'elles. L'any vinent serà el 20è aniversari del Consell de Ciutat. Us animo a que puguem aprofitar aquest 20è aniversari per celebrar-ho com cal, per donar a conèixer el Consell de Ciutat, especialment al món associatiu, i per potenciar-lo, per revisar-lo en el sentit de donar-hi un nou impuls.